El GoSuber va intentar resoldre alguns reptes en el sector de la sureda i el suro, principalment innovació en la pela i noves aplicacions del suro. Els reptes i oportunitats es van identificar gràcies a l'experiència en el sector del partenariat, organitzacions de propietaris forestals, empreses, universitats, centres de recerca i administracions públiques amb àmplia experiència en les tècniques de pela i en qualitat de suro. Una de les experiències més positives va ser la patent conjunta de les tenalles tecnològiques de Sysitex amb l'empresa Coveles. Dels resultats del GoSuber podem destacar el desenvolupament de les tenalles sureres electromecàniques. Hi havia una feina prèvia i amb la feina del Go es va arribar a un model comercial. Complementa a la perfecció a la màquina de pela Coveles 3C18. La palanca tecnològica surera permet finalitzar la pela amb noves tecnologies de manera òptima i amb seguretat per l'operari i l'arbre. Al manual de pela amb noves tecnologies es van descriure les noves eines i els protocols de pela amb elles. La guia de qualitat de suro ensenya com caracteritzar el suro com a matèria primera industrial. La nova versió del programa Core Class ajuda a classificar el suro preparat. I la guia de noves aplicacions del suro obre un món de possibilitats, com l'ús en productes farmacèutics i cosmètics i en jardins verticals per millorar l'eficiència energètica d'edificis. GoSuber ha tingut un impacte molt positiu. En el cas de les eines desenvolupades, es va començar amb un únic exemplar de tenalles de lleva el 2019. Aquestes tenalles han estat adoptades per l'empresa Corticeira Morim, que les ha millorat i ha fabricat 150 unitats que s'han usat a les campanyes de suro de Portugal i Espanya el 2023. Aquestes noves tecnologies també s'estan usant a França i es poden transferir als altres països surers d'Europa i del nord d'Àfrica.